Soc Laura, soc resident d'últim any de pediatria i avui quan miro enrere puc dir que la meva formació en un centre petit durant aquests 4 anys ha estat correcta i transversal, gràcies a aspectes com la ràtio malalt-metge, docència personalitzada i un correcte pla de formacions externes en altres centres de tercer nivell de l'ICS i al nostre centre.